Des dels poders públics, a més de reconèixer i celebrar les contribucions de les dones rurals a tota la societat, ens correspon assegurar que no hi hagi bretxa entre els drets reconeguts i els drets efectivament gaudits. I això passa, d'una banda, per garantir l'equitat territorial en l'accés a tots els serveis i els recursos, serveis educatius, serveis sanitaris, la conciliació, la corresponsabilitat, això ha de ser factible arreu del país, i al mateix temps passa també perquè les polítiques públiques dirigides al món rural, com ara assenyalava també la consellera Jordà, incorporin la perspectiva de gènere. Totes i cadascuna d'elles, d'aquestes polítiques, tinguin en compte la realitat diferenciada, la situació de partida que tenen dones i homes i, com dèiem, en la seva diversitat. L'Institut Català de les Dones està acompanyant el Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural en l'elaboració del nou programa de les dones del món rural i marítim, previst pel període 2021-2025, amb l'objectiu de crear indicadors que siguin específics, que mesurin adequadament la situació de les dones en tota la seva diversitat en el món rural. Aquest és, doncs, un objectiu de govern, com dèiem, garantir l'equitat, que al final és garantir els drets humans. Hem volgut ser aquí també totes dues avui, per reivindicar l'imprescindible rol de les dones en l'àmbit rural i marítim també, i refermar el compromís d'aquest govern per impulsar la seva visibilitat, però també la seva participació en la transformació d'aquests àmbits. Avui en dia, deia, en el món rural, però també en el món marítim, les dones viuen una doble invisibilitat pel fet de ser dones i desenvolupar-se en aquest sector, que és un sector tradicionalment masculí. Cal donar valor, doncs, a la feina de les dones del món rural, posar en relleu la seva importància a nivell social, però no només a nivell social, sinó també a nivell econòmic i a nivell també ambiental. Les dones cada cop esteu millor preparades i demaneu amb determinació el vostre lloc just en els sectors primaris del nostre país. La igualtat d'oportunitats entre homes i dones és una necessitat per garantir la viabilitat del sector agroalimentari, forestal i pesquer. La visió de les dones ens ha d'ajudar a modificar el paradigma actual i crear-ne un altre, lligat a una nova manera d'entendre la vida. I això passa per un canvi de model agrícola, per un canvi de model pesquer en la que la terra i el mar no siguin només un objecte d'explotació, sinó que siguin territoris vius, territoris que bateguen i que permeten, evidentment, una producció de proximitat. Cal, doncs, una visió femenina que possibiliti aquest canvi real de paradigma. I per això teniu al vostre servei el Consell Assessor de les Dones del Món Rural i Marítim. Vull, doncs, i acabo, refermar el compromís per part del departament que tinc l'honor d'encapçalar, el Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural, per desenvolupar, i no només per desenvolupar, sinó també per millorar les polítiques públiques que impliquen les dones rurals i les dones de la mar, i la voluntat d'incorporar la dimensió de gènere en totes les seves actuacions a fi de promoure una política activa i visible d'integració de la perspectiva del gènere.